Bona tarda. Començarem perquè en aquesta mena d'ininterrompuda activitat a 3:45 hauríem d'acabar, perquè després ve un diputat de Groenlàndia, després vindrà una altra vegada Pompeu Fabra i és un contínuum. Bé, és així i per tant jo demanaria en els ponents una continència, diguéssim, una continència adequada a la circumstància i la identificació de la Universitat Catalana d'Estiu amb un dels seus grans professors, el professor Alegret, amb el qual, diguéssim, aquest professor que ha tingut aquesta llarguíssima trajectòria entre nosaltres, doncs, evidentment, el retre-li aquest homenatge és de justícia. Dono la paraula ara al professor Dols perquè expliqui el sentit de l'acte i l'actuació de la UCE al respecte d'aquest tema. En tranquil·litat. Ningú espera que un acte dedicat a en Joan Alegret estigui perfectament organitzat des del principi, perquè en Joan Alegret tenia totes les virtuts del món, però segurament el que la feia més atractiu és que era un professor, per dir-ho així, efectiu però poc convencional, i l'organització no era el seu fort, no ho va ser mai, perquè tampoc no li calia. Jo una vegada el vaig presentar a un congrés i vaig dir: el professor Alegret és especialista en literatura catalana del període medieval, del període modern, del període contemporani i en altres literatures del món. És a dir, que, com va dir molt bé el nostre col·lega Josep Antoni Grimalt, era el darrer savi d'Europa, ho sabia tot. I entre els alumnes de la meva generació hi havia una dita que era: on s'acaba la gran enciclopèdia catalana comença en Joan Alegret. Ara diuen que on s'acaba el Google comença els darrers alumnes, ara ja no, els darrers alumnes varen dir on s'acaba el Google comença en Joan Alegret, i tenia això. I bé, el sentit que té l'acte d'avui és, com diu el títol, recordança d'en Joan Alegret, i ho fem aquí, a la Universitat Catalana d'Estiu, on ell va assistir. Jo no sé si des de la primera, però segur que des de la segona ja sí que hi va assistir. I pràcticament totes, llevat de la de l'any 92, que és quan va tenir l'oposició de càtedra, i va decidir, estranyament, que necessitava temps per preparar l'oposició, que va anar com només podia anar, que va ser bé, i després, ja molt al final, bé, després ja va venir la pandèmia i en Joan va morir l'octubre del 2021. En Joan havia nascut el 1941 a Canet de Mar. El seu avi, pastisser, havia estat batle de Canet de Mar quan va començar la revolució /guerra del 36, va desaparèixer i no el varen tornar a veure, se l'en varen endur. Després van saber que havia tingut un final molt cruel i això a ell el va marcar molt profundament, però no tant com veure el que era la realitat de la vida i la justícia. Jo el record en Joan Alegret recitant poemes de la generació del 36, quan recitava poemes de Màrius Torres i acabava plorant a llàgrima viva pel que havia suposat la victòria feixista. És a dir, que en aquest sentit ell sempre va ser un home just, malgrat les penalitats a què havia estat sotmès a la seva família. L'acte d'avui és aquest, fer recordança d'en Joan. Jo crec que tots el vareu conèixer. Mentre anant parlant es mostren unes fotografies sense so de la seva vida. I té molt de sentit fer aquest acte de recordança aquí, on ell va deixar tants d'amics
i va deixar tants d'alumnes que el varen estimar moltíssim. Ja dic que hi va venir des de la segona i va fer pràcticament tots els papers de l'AUCA. Un dia fins i tot em va dir: enguany m'han fet guia de l'autobús des de Barcelona. Dic, jo vaig pensar, espero que l'autobús arribi, perquè no era aquesta la millor virtut del nostre estimat Joan. I també vull dir una cosa que l'he sabut avui i m'ha fet molt feliç, i és que l'Universitat Catalana d'Estiu, com fan moltes universitats, ha decidit fer uns homenatges a persones que han estat importants i que ja han desaparegut, importants per a la Universitat Catalana d'Estiu, que és a un lloc de Vallroc hi ha un roserà i al peu dels rosers s'aniran posant plaques per aquestes persones que ja han desaparegut. La primera està posada i és en homenatge a Núria Feliu, que va demanar que una part de les seves cendres fossin enterrades aquí, i ja s'ha pres la decisió que un roser dugui la placa Joan Alegret Llorenç. És una cosa que em fa molt feliç, no només perquè vol dir que hi haurà el seu nom i que els estudiants nous es demanaran qui era aquest senyor i ho cercaran, sinó que quan m'han dit això immediatament m'ha vingut al cap el paper de Joan Alegret com a traductor de tanca japonès. I he pensat que un tanca a un roser a l'hivern, en Joan Alegret segur que l'hauria fet. No només em va traduir, sinó que també en va escriure molts. I he trobat que era una cosa molt digna. I jo el que volia avui és que parlàssim d'en Joan Alegret, tots els caires de la seva vida, i Narcís Garolera va compartir molt de temps i aficions i estudis amb ell. De fet, en Narcís té una gran virtut, que és que ell impulsava molt en Joan perquè escrivís i en Narcís li publicava coses, aquells escrits fabulosos de l'edició de comentaris de textos catalans que va dirigir i editar en Narcís, obligava en Joan a fer coses, i això sempre li han d'agrair perquè en Joan anava acumulant coneixement i li costava molt treure'l. No? I va fer uns estudis meravellosos en aquesta col·lecció que dirigia en Narcís. I ell ens en parlarà del seu punt de vista. I en Joan Ané, que és aquí, que tots el coneixeu, jo també li vull fer un reconeixement públic, perquè durant la pandèmia, quan en Joan Alegret va quedar a casa seva de Barcelona i jo era a Mallorca, ens trucàvem i jo veia com en Joan s'anava enfonsant, i en Joan s'anava enfonsant, i en Joan s'anava enfonsant, i el seu estat anímic s'hi afegia que començava a tenir una sèrie de dificultats físiques i jo no hi podia fer res, perquè era la pandèmia, jo era a Mallorca, ell era a Barcelona, i en Joan Ané sí que va córrer al pis d'en Joan del carrer Calàbria i va fer tot el que humanament es podia fer en aquell cas, i per això tota la meva gratitud des de l'estimació en Joan Alegret. I doncs, si us sembla bé, jo passaré la paraula primer en Narcís, després en Joan, després tothom qui voldrà s'hi podrà afegir, i si encara ens queda temps, jo acabaria llegint uns versos d'en Joan. Sí. Primer de tot vull agrair a la comissió rectora de la Universitat Catalana d'Estiu que acceptés la celebració d'aquest acte de record i homenatge al doctor Joan Alegret, professor durant més de 40 anys d'aquesta universitat, amic de molts dels presents i personalitat destacada del món acadèmic català. Us parlaré breument d'aquest aspecte de l'homenatjat, a qui vaig tractar com a col·lega a la Universitat de Barcelona i a la Universitat Catalana d'Estiu. Amb en Joan m'unia una amistat de més de 50 anys, en el curs dels quals vam seguir carreres paral·leles per viaranys diferents. Ens vam conèixer a l'Institut de Batxillerat Emperador Carles, on vam coincidir com a professors de català en unes circumstàncies poc acadèmiques.
El català era una matèria no reglada, sense exàmens ni qualificacions. A tots dos se'ns feien molt feixugues les classes a nois adolescents. El batxillerat llavors era de 4 cursos i s'estudiava entre els 11 i els 14 anys. Com que l'assignatura era una maria i s'estudiava pagada per Òmnium Cultural, els alumnes no es prenien seriosament les nostres explicacions i ens atacaven, entre cometes, amb boletes de paper mastegat que rebotien a la pissarra mentre nosaltres hi escrivíem. Recordo que tant ell com jo entràvem a l'aula dient bon dia o Déu vos guard, i amb aquestes salutacions en català els estudiants s'enriolaven i començaven a fer xivarri. Acostumats als crits en castellà dels altres professors, silencio, orden, callar-se, com recordaven Pla de les classes universitàries del seu temps, no ens tenien cap respecte, ni ens prenien per professors com els altres. Tots tenim un passat, oi? En Joan havia estudiat Filosofia i Lletres a la Universitat de Barcelona, on va ser condeixeble de Montserrat Roig, Josep Maria Benet i Salvador Oliva, i on va fer amistat amb Narcís Comadira i Dolors Oller. Del 66 al 72 assisteix als cursos dels Estudis Universitaris Catalans a l'Institut d'Estudis Catalans i coneix Joaquim Moles, amb qui mantindrà una relació acadèmica durant molts anys. Del 70 al 79 és professor de català no numerari, PNN, que en dèiem, a la Universitat de Barcelona, al Departament de Literatura Catalana, dirigit per Antoni Comas. El 76 s'hi doctora, amb una tesi sobre la poesia catalana de l'arxiu de Francesc Renart i Arús. Col·labora amb Joaquim Moles en la redacció del Diccionari de Literatura Catalana i s'encarrega de la crítica de novel·la a la revista El Pont de l'editor Miquel Arimany. Del 71 al 19, quasi 50 anys, és professor de literatura catalana a la Universitat Catalana d'Estiu. Hi vaig coincidir els primers anys, jo hi feia classes de llengua. I acabats els cursos l'havia acompanyat en l'estada que feia en un hotelet del Vernet sota el Canigó. Puc donar fe que en la tranquil·litat d'aquell paratge passava moltes estones escrivint un extens dietari que va deixar inèdit. A Prada fa amistat amb alguns dels rossellonesos organitzadors de la universitat, Pere Verdaguer, la seva dona i una amiga d'ella, i amb alumnes de diversa procedència. D'aquesta faceta els en parlarà amb més coneixement que jo en Joan Aré. El 79 guanya per oposició una plaça de professor titular d'universitat. Max Kanner, que havia quedat en primer lloc, tria la de la Universitat de Barcelona, que pràcticament no ocuparà per la seva dedicació a la política. I en Joan ha d'optar per la de la Universitat de les Illes Balears, creada feia poc. Durant més de 30 anys resideix a Mallorca, a Palma. Guanya una càtedra de Filologia Catalana a la Universitat Insular i fa recitals de poesia mallorquina, Costa, Alcover, Salvà, etc., a la Societat Arqueològica Lul·liana. Durant aquests anys dedica estudis als escriptors mallorquins, Llorenç Villalonga, Maria Antònia Salvà, Mariana Aguiló, alguns dels quals vaig publicar jo mateix en uns volums d'anàlisis i comentaris literaris. El 2017, redacta a instància meva el seu darrer treball, un estudi extens i innovador, molt aconsellable, de la plaça del Diamant de Mercè Rodoreda, que presenta com a ponència en un simposi celebrat a la Universitat Pompeu Fabra i que es publica l'any següent. A part dels treballs impresos, en Joan va redactar i va deixar inèdits nombrosos estudis i articles sobre temes literaris que s'haurien de plegar i publicar. Una altra activitat literària d'en Joan Alegret és la traducció de poemes d'autors d'altres literatures, occitana, portuguesa, japonesa, algunes de les quals han vist la llum. Els darrers anys va aplicar a la crítica literària un mètode basat en els signes astrològics dels escriptors i dels resultats obtinguts en va fer diversos cursets i algunes conferències, entre altres llocs a la Universitat Catalana d'Estiu.
En va deixar un llibre pràcticament enllestit i seria bo que el poguéssim llegir ben aviat. Els articles publicats i inèdits mereixen, com he dit, una recopilació impresa. Les seves poesies i les traduccions poètiques, publicades o no, demanen també una edició, com la demana el Dietari, escrit al llarg de 50 anys i totalment inèdit. Els amics ho celebraríem i la memòria d'en Joan Alegret perduraria entre els que el van tractar i apreciar. Com a postil·la d'aquesta evocació del col·lega i amic, en llegiré un sonet d'ell, titulat De poètica catalana. Amb això acabo, De poètica catalana, sonet. Si en catalana cantarella cal fer un sonet ben dretorer, si enlairat, si alleuger, versos traçant com solcs la rella, sense remuntar-se a Torroella, convé llegir Carner, ben bé, més Riba, Foix i àduc Zanner, el sonet, Vicent Garcia o Fontanella. Domptar els accents i el sil·labisme i del verbal automatisme extreure'n rimes ben trobades i, dejectant frases confuses, les veus copsar de les 9 muses, a cau d'orella mormolades. Moltes gràcies. Abans de passar la paraula a en Joan Aner i el tall del que ha dit en Narcís, moltes gràcies Narcís, tots els documents d'en Joan han passat a la Universitat de les Illes Balears, es troben en procés de catalogació, igualment que la major part de la seva biblioteca. Hi ha un segrest de 10 anys del dietari demanat per la seva família, que en són els hereus, però passats els 10 anys de la mort d'en Joan, que va ser el 2021, aquest dietari es podrà mostrar a tots els especialistes i, naturalment, qui en vulgui fer edicions, perquè jo l'he vist, jo l'he mirat sencer, no? El tinc sencer, però a veure, està molt bé, hi ha molta informació i hi ha coses que estarà molt bé extreure-les, però naturalment no tot, perquè, no sé, la part domèstica d'uns dietaris tampoc no són tan importants normalment, no? Però sí que hi ha moltes notes culturals que serà un gust poder-les editar quan serà el moment. Sol passar això dels segrests de la documentació imposats per la família, no passa res, però sí. Joan, endavant. Bé, a mi queden per parlar unes quantes coses per afegir-ho i completar la informació. Jo voldria començar dient que vaig conèixer en Joan Alegret l'any 70 aquí a Parada. L'any 77, bueno, cada any convivíem aquí, l'any 77 quan nosaltres ens vam quedar a la comissió gestora, es vam fer-la, amb ell el vam nomenar el nostre representant a les Illes. Ell i en Joan Maria Llompar eren els dos nostres representants, mentre que al País Valencià vam fer-ho en Eliseu Climent i en Quico Mira. I aquí a Catalunya Nord hi havia en Pere Verdaguer i en Jordi Estevill. Què vol dir això? Vull dir que amb això voldria una mica trencar una llança a favor de l'organització del Joan. Quan jo anava a Mallorca, en Joan li deia, Joan, hem de preparar l'acte de Mallorca per fer informació. Doncs ell ho feia. Jo arribava a Mallorca, m'havia preparat la roda de premsa, m'havia preparat el que era l'organització i podia estar un dia o 2 dies allà i tornar cap a Barcelona i anava tot perfecte. O sigui que en Joan, aquesta faceta que diu vosaltres de desorganització, en certs aspectes era molt organitzat. Per tant, una llança a favor d'ell. Durant aquí els anys que va estar aquí, ell era el coordinador de la secció de literatura. La comissió gestora, la nostra idea en aquell moment, que va durar 7 anys o 8 anys, va ser que la Universitat de Catalunya Estiu era un lloc on havíem de crear les condicions suficients i necessàries
perquè tothom s'expressés amb absoluta llibertat i que hi hagués diversitat d'opinions, perquè la transversalitat d'opinions és el que enriqueix el país, no la reducció. I llavors lluitàvem perquè vingués a formar part, a fer classes, a dirigir activitats, gent de pensar molt diferent. I llavors el que fem nosaltres, que fem una organització amb uns buits en els horaris, perquè fruit d'unes classes que es feien, sortís uns debats. Llavors es feien uns debats que es organitzaven en aquell moment i en aquest debat procuràvem que hi hagués gent de diferents tendències. I això és el que enriquia el país. Per això teníem 1.000 alumnes, 1.200, 1.500 alumnes. Amb la diferència que llavors els alumnes, gairebé tothom, es quedava els 11 dies i mig que durava. 11 dies i mig. Era molt diferent. Clar, els temps han canviat, l'organització ha canviat, però en aquell moment el que a nosaltres ens ajuntava a tots nosaltres era una cosa que ho va dir en d'això, ara me'n recordo el nom, perdoneu ja, perquè ja em faig més gran, però que deia que el que uneix les persones, més que l'amor i l'amistat, és la complicitat. Llavors tots nosaltres érem còmplices d'una cosa, una lluita contra el franquisme, una lluita a favor d'un país que fos obert i generós amb tots els altres, generós amb els teus amics i generós amb els teus adversaris. No hi havia enemics polítics, hi havia adversaris polítics. Els adversaris eren a l'altra banda de l'Ebre. Aquells eren els enemics, nosaltres aquí hi havia adversaris. I en Joan això ho tenia molt clar. I ell, quan feia les seves classes de literatura, procurava que hi hagués gent de diferents maneres de pensar, perquè això enriquia el debat. I ell, una persona molt oberta. Jo el coneixia fa molts anys a l'Ateneu Barcelonès, allà organitzàvem xerrades, ell al vespre anava a ballar twist i rock and roll, això a la Paloma, perfectament, és a dir, que eren molts aspectes, i era un home molt alegre, però molt concentrat i molt tímid, però un gran savi. Jo vull aquí un escrit d'ell, és a dir, que una cosa de Mireia Calendó a l'Atlàntida, influència de Mistral a Verdaguer. Ella fa aquí un treball excel·lent, un home d'una gran formació. Un altre que ens diu aquí coses curioses, que la plaça del Diamant de Mercè Rodoreda calca noms i caracteritzacions de personatges, així com alguns detalls argumentals d'Antoine i Antoinette, de Jacques Becker, Gran Premi del Film Psicològic i d'Amor al Festival de Canes d'aquell mateix any. És a dir, que ell mateix toca un món cinematogràfic que ell era crític cinematogràfic, aquest aspecte. O sigui, ell això ho tenia en compte. Per tant, era un home d'una gran varietat de formació. I quan venia aquí a Prada, ell anava en la seva manera d'actuar, les seves classes eren profundes, molt ben treballades, pot ser a vegades un xic avorrides per alguns, això també és veritat. Per què? Perquè ell arriba al fons de tot. En Joan Mir em deia que no, però per alguns ho eren, saps? Per alguns ho eren. El que passa és que ell tenia una cosa que és la ironia. Ell tenia un llenguatge, l'estructura del llenguatge hi ha el superficial i el profund. I ell a vegades, amb dues paraules, que semblava superficial, era profund. Et feia una ironia, un sarcasme que definia una persona, amb dues paraules. No calia dir res més. Ell això ho feia moltíssim. Ens venia a nosaltres, quan vam marxar de Prada, però també estàvem a l'Ateneu Barcelonès, cada dimarts i dimecres, i encara ho fem ara, durant 30 anys fem un dinar a la setmana. I molts de nosaltres hi érem perquè, Narcís, ens trobàvem gent de Prada. El que passa és que el nostre esperit de ser oberts i transversals, cada vegada s'incorporen gent que no són de Prada i gent que pensen de manera diferent. I com això pot estiguar en Joan Manuel López Leví, que està aquí, un dels presidents que ve també, i en Joan Lluís ve, és molt enriquida perquè fem uns debats que duren de dinar a 2:45 fins a 4:45. Doncs bé,
és debat. I en Joan, quan venia de Mallorca a Barcelona, em trucava, Joan, hi ha dinar avui, els dimecres, i ell venia a dinar. Perquè amb en Joan teníem la característica de que vivíem 2 carrers separats a la vora. I els 2 teníem el mateix uròleg. I llavors ell a mi em demanava consell. I perdó que ho digui, però no em va acceptar un consell i jo penso que es va morir potser per això. Potser, potser. Ell tenia un problema de pròstata, es va operar a Mallorca, bastant temps no li va anar bé, llavors va anar aquí a Barcelona, el van operar en el meu uròleg, que era el seu, li va anar molt bé, va estar 4 o 5 anys perfecte, però abans va tornar a Mallorca i llavors el seu control, com que era bastant desorganitzat amb això, sí que ho era, va emmalaltir. Va tornar aquí a Barcelona i com que el nostre uròleg havia marxat de la mútua, se'n va amb un altre, i l'altre em va enviar amb un altre, amb un que ja li va cobrar molts diners. Tinc aquí una factura, una factura de 488.000 euros. M'enteneu? Llavors jo va tenir la mala pata de que ell va agafar la infecció quan hi havia el Covid. Llavors l'únic que l'anava a veure era jo. I aleshores em vaig haver de lluitar contra problemes burocràtics, ell no es decidia moltes vegades coses, més o menys es va salvar d'això d'aquí, va tornar a casa seva, però abans d'anar a casa seva em va dir, Joan, hauries d'anar a casa a retirar uns dietaris, diu aquí, 10-15 dietaris, i els tenia jo a casa. I quan va estar més bé, diu Joan, aquests dietaris no es publiquin perquè hi ha coses de la família que m'agradaria que no sortissin, com ha dit en Dols. I ell deia, el meu marmessor, el meu que em guarda així, el meu home de confiança a Mallorca és en Colau. I gràcies a ell totes les seves obres s'han guardat del tot el que tenia a la biblioteca a Mallorca. El que tenia aquí a Barcelona, com que tenia tanta cosa, tinc en compte que ell, potser estaria, la seva desorganització estava molt organitzada. A mi em va dir, Joan, vés a casa, que mai havia entrat gairebé ningú, i troba'm uns papers determinats. Dic, on estaran? I em va dir, sí, al tercer calaix d'aquella lleixa, aquell lloc i tal. I ho vaig trobar de seguida. I estava allà una muntanya. Per entrar a casa seva, tenia llibres a la nevera, llibres als prestatges del menjador, de la cuina, no es podia entrar de cap maneres, però en canvi ell era una persona molt hipocondríaca. En el seu moment, que estava malalta, es feia veure que semblava que estava més mal del que estava. I quan va tornar cap a casa seva, no podia ell cuidar-se prou bé. Jo li vaig buscar un matrimoni que el cuidés, que l'arreglés, però ell tenia por d'agafar infeccions. I a vegades em trucava, jo agafava el cotxe i el portava a la clínica, una clínica a Barcelona, i allà li deia, no, el que tens tu no pots orinar, perdoneu les expressions, és producte de la infecció, de l'operació, i s'arreglarà. Però un dia ell sentís res, a les 6 de la matinada va agafar un taxi i va anar cap allà. I aleshores no en sortia d'això, no va acabar prou bé, quan va tornar a casa seva, la noia que el cuidava li deixava el menjar fet, però ell era incapaç d'organitzar-se per sopar, no menjava, i aleshores vam decidir que havia d'anar a viure amb la seva germana, a la Mercè, al Masnou. Vull dir, amb tot això va rotar que ell es va anar empitjorant, va canviar de metges, va passar el temps i del maig del 20 que va ingressar a l'hospital fins que va morir al febrer. No, l'octubre del 21 va morir. Febrer del 21, potser febrer del 21. No, l'octubre va morir, l'octubre del 21. Va passar més d'un any i mig entre una cosa i l'altra. En Joan, nosaltres ens va deixar per publicar-nos, havia de fer el que se'n deia un estudi astrològic de tots nosaltres en el dinar que es feia, però va venir el Covid i no va poder-ho fer.
És a dir, per això dic que és una de les 6 víctimes de la Covid. Sí. Llavors va en mans i la cosa va malament. Jo només voldria acabar per dir-vos una cosa, perquè si no m'allargaria massa. Que aquí, el dia del seu enterrament, vam anar a Pineda, a Canet, i un de la colla, que està aquí, d'en Joan Alegret, que és en Joan Maria López Lleví, va fer un escrit que va enviar, que a mi l'he guardat perquè retrata perfectament per mi el que és en Joan Alegret. I diu: calça curta i mitjons tot temps. La seva figura no passava desapercebuda, ni al tendal ni a la plaça. La sensibilitat i l'humor, en canvi, ben particular, de tanta modèstia i dissimulació. Sovint li quedaven ocultes. Amb un peu a Palma i una a Barcelona, canetenc un xic migrant i mallorquí d'adopció, en Joan ha estat sempre conseqüent català de socarrel. Professor saberut de literatura, d'Ausiàs Marc, el Zodíac, aficionat al cinema i embadalit amb tot el vell, ni mòbil no tenia. En Joan era predigital. Per tant, aquí un record a la figura d'en Joan. Gràcies. Se'ns acaba el temps, que quan manqui un quart per les 5 hem de buidar, però tanmateix jo convido qualsevol que vulgui prendre la paraula per fer... En qüestió de micros, no sé com ho tenim, si no n'hi ha cap d'inalàmbric us demanaria que sortíssiu al faristol. No? Sí que n'hi ha, sí que hi ha micro, sí que hi ha micro. Em dic Manel Oller, vinc de Tortosa. Durant més de 30 anys he estat alumne del senyor Alegret. Vaig aprendre molt a les seves classes. Era molt generós, moltes vegades a l'acabar el curs ens deia, en més d'una ocasió i en més de 4 ocasions ens va dir quines matèries, quins autors, quins temes voldríem l'any vinent. Però vull contar una petita anècdota. Una de les últimes classes que vaig assistir va dir que hi havia una cançó molt bonica catalana que es diu Damunt teu només les flors. Diu, esta és una de les cançons més boniques possiblement en català, cantada per Victòria dels Àngels. Quan es va morir, jo, dissortadament, no vaig poder assistir al seu enterrament, però vaig telefonar a Catalunya Ràdio i els hi vaig dir, m'ha mort un amic. Aquest amic meu m'havia dit que Damunt teu només les flors és una de les cançons més boniques que mai s'han cantat en català. Que la podrien cantar esta nit en homenatge a l'amic que es va morir i, efectivament, aquella nit a Catalunya Ràdio li van dedicar aquesta cançó i jo, d'alguna manera, que no vaig poder assistir al seu enterrament, d'alguna manera vaig rebre un petit consol. Moltes gràcies per l'acció i per l'actuació. Ell t'estimava molt. Sempre, quan parlava de tu, no deixava de dir el gran patriota. Només 2 anècdotes. Una, que era amic dels amics, i bueno, això es diu sempre. Ara sí? I bueno, doncs... Havia, cap allà a la dècada dels 70, hi havia una feina pendent que era l'edició de Salvar Papaseit. I bueno, costava una mica, va participar molta gent, però molta gent, i també, esclar, de gent específica, perquè el que necessitàvem eren les edicions originals. I vam trobar alguns, i també vam trobar alguns altres, els últims, que ja teníem. I com són? Una cosa que podeu comentar
en la mateixa edició. Era una edició facsímil de l'original i que es notava que alguns exemplars estaven amb el segell de l'Ateneu Barcelonès. Que això, doncs, en fi, algú que tenia prou autoritat, busco paraules una mica, doncs sí, una mica d'autoritat, doncs ens els va defensar, de manera que tenim una edició completa, del Salapa Passeig, sense errors, sense errors, perquè allò era ideal que l'original. I ja està, gràcies, Joan. Moltes gràcies. I encara una altra. Cap allà als anys 80 vaig fer una novel·la de 1833, em sembla, que era en català, naturalment, que no n'hi havia cap més, no n'hi havia. I ell la va trobar i la va editar, buscar qui era l'original, que encara no s'ha trobat, i tot això. I ell, doncs, vam intentar que s'edités, però ha costat molt i encara està per editar. Deu estar entre els seus papers, aquestes piles de papers, doncs hi ha d'haver aquesta novel·la i, home, doncs és la primera novel·la catalana des del romanticisme o una cosa així, podeu dir. També és una cosa que podríem fer pensant en ell, perquè, home, en fi, jo crec que s'ho mereix. Ja està. Moltes gràcies. Per desgràcia no tenim més temps per intervencions, però us les agraeix totes i acab simplement amb una versió de tanca japonès d'en Joan Alegret que explica molt bé el seu caràcter i la seva generositat. Va traduir 60 tanca del Manyoshu i entre moltes altres coses i molt d'altres tanca del japonès, i aquest es titula Otomo no Tamura no Otome i diu: com la neu flonja, soc destinat a fondre'm. És sols per veure-us que fins en aquest dia ma vida és perllongada. Moltes gràcies a tots.